Avui som poqueta gent, eh? Sí, ja veig, avui som poqueta gent. Bueno. Saps què passa? Que el fet de gravar-ho, la gent s'espera la gravació i ja no ve. Ja. Pengeu massa informació. Perquè el primer dia hi havia moltíssima gent i... Clar, és que llavors ja no tens pressa per veure'l, ja ho miraràs quan vulguis. Tenien que haver deixat les gravacions de vídeo al final de tot. Per final de tot, sí, un cop ha acabat de les quatre sessions. Clar, clar, perquè llavors hagués servit per recuperar temes o històries que no recordaves, però ara tirem més del vídeo setmanal que no com a resum. Clar. De tot. Sí, clar. Perquè jo veig el número de visualitzacions del vídeo i, clar, és molta més gent de la que ve la reunió. Sí, ho mira molta gent? Sí, Déu-n'hi-do, ja us passaré les dades, però... Ah, va. Però, bé, sí, en definitiva, sí. Això, l'important és que tingui difusió. Si després resulta que ho veu moltíssima més gent que en directe, doncs mira, una part també l'estem complint, no? Sí, i tant, i tant. Bé. Ja en direu quan comencem. Si voleu, esperem fins a 10. Per ser generosos. Sí, no, un parell de minuts i som-hi. Val, d'acord. Sí. Avui és l'última sessió. Sí. I el que comentàvem, Salva, que si hagués sigut un taller presencial, haguéssim acabat fent un pica-pica. Però així ens el podem imaginar, no? El fem virtual? No. Quedem un dia en què podem fer el pica-pica i el fem, home. Sí. Home, segur que si es fa un pica-pica, aquí no falta, no falta ni un. Aquí estem tots, No, això també és veritat, eh? Això també funciona així. Com facis un cafè amb pastes o no sé què, un pica-pica, ve més gent. Bueno, de totes maneres, Déu-n'hi-do la gent que ha anat passant, eh? Ha estat molt bé. Sí. Home, per ser la primera vegada, a més que ho fèiem, amb aquest suport, doncs molt bé. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Manu, company, com estem? Bueno, ahí estamos. Mucha faena. Estoy a tope. Però bueno. Doncs no sé, Salva, tu mateix. Sí, doncs si us sembla ja... Sí, són 18 minuts, una cosa així. Si us sembla, comencem. Val, avui, com deia el Joan Maria, és l'última sessió. I el tema que tractarem és un tema d'aquests que és de lectura amena. És a dir, tot el contrari. La llei de contractes del sector públic, no? Però aquesta normativa és força important i jo crec que per la FAP i per les associacions de veïns és interessant perquè, en definitiva, una de les coses que s'ha de veure des de les entitats de l'àmbit associatiu i, sobretot, d'associacions de veïns és tenir la possibilitat de fer un seguiment a la contractació de l'administració pública, a la contractació dels serveis de l'administració pública i entendre una mica les diferents tipus de contractes, procediments, etcètera, etcètera, que regulen aquesta contractació. Perquè com en tot el que regula l'administració, tot està, o quasi bé tot, està regulat i procedimentat. És a dir, que per això fa que l'administració pública sigui farragosa, però a la vegada aquests mecanismes tan complexes a vegades fan que també sigui molt més controlable i hauria de fer que fos molt més sòlida i transparent, no? Quan estem parlant, per tant, dels contractes del sector públic, de la llei de contractes, estem parlant fonamentalment dels serveis externalitzats.
d'allò que us comentava la primera sessió, de que una administració decideix gestionar un servei de la qual la competència és seva, o bé directa, o bé indirecta per delegació, o bé és voluntària, i decideix que no la farà de forma directa, sinó que la farà de forma directa, indirecta, és a dir, mitjançant una empresa privada. Això és el que ja ho vaig comentar, és l'externalització dels serveis públics. Ja veurem que la llei de contractes no regula només això, hi ha diferents tipus de contractes, ja us ho comentaré, però fonamentalment jo crec que això és la part més interessant que afecta a una entitat com la FAB i a totes les associacions de veïns. Des de fa, sembla que 3 anys, 4, es va fer una modificació de la llei de contractes del sector públic. La llei de contractes del sector públic s'ha anat modificant al llarg del temps diverses vegades. Jo he conegut, em sembla que 3 o 4, com a mínim. Però aquesta última vegada, diguem-ne que s'han fet uns canvis que són molt importants. Ens sentiu bé? Sí, se sent bé. Ah, és que em surt un missatge en anglès dient que el meu micròfon no funciona correctament. No li faré ni cas. Des del Brexit, això dels britànics ja no és el que era. Bé, com us deia, aquesta vegada hi ha hagut una modificació molt interessant. Diverses modificacions, perquè per primera vegada s'han introduït procediments i criteris i elements a tenir en compte a l'hora de fer una contractació d'un servei públic de caire social, de caire mediambiental, de caire antidiscriminatori per la dona, i han modificat un criteri molt important, perquè amb la penúltima reforma que es va fer de la llei de contractes del sector públic, quan es presentaven diferents proposicions a un plec de condicions, diferents ofertes, el criteri que més primava era l'oferta més econòmica. No la que innovava més, no la que tenia més en compte això, el medi ambient, o la que tenia més en compte la integració de gent amb problemes, a l'atur o col·lectius discriminats. No, això no es tenia en compte, sinó que es tenia en compte fonamentalment el preu més barat. Abans hi havia un concepte que era la baixa temerària. No sé si heu sentit parlar alguna vegada d'això. La baixa temerària és perquè quan una administració fa un plec de condicions i, per tant, entra en licitació aquest servei o aquesta concessió de servei, ho presenta amb una sèrie de qüestions que demana perquè es compleixi mitjançant el contracte i per un preu. I per un preu concret. Hi havia aquest concepte de baixa temerària perquè si jo deia que aquest servei havia calculat abans de licitar-lo doncs que havia de costar, m'ho invento, 10.000 euros, si venia un senyor i em deia que me l'ofertava per 7.000, com que la diferència era superior a un 20%, 25%, doncs es considerava que això era una baixa temerària. Per què? Perquè no es podia prestar el servei per aquell import. No es podia prestar de forma deguda, amb la suficient qualitat, amb la suficient eficàcia i prontitud del servei i correcció del servei. Bé, aquest concepte pràcticament va desaparèixer per aquest altre que us he dit, que primava l'oferta més econòmica i si estava per sota d'aquest 20% que us he dit més o menys, si l'empresa justificava amb un informe el per què, doncs se li adjudicava igualment. Ja no era baixa temerària. Aquí hi ha tota una
llegenda urbana, no?, que diu que un servei externalitzat de l'administració pública doncs és més eficaç i més eficient que un que presta la pròpia administració pública. I això no és cert en absolut. En absolut. De fet, el Consell de, em sembla que és, o la Comissió de la Competència, que depèn de l'Estat, va fer un informe farà ja 5 o 6 anys que havia valorat els serveis externalitzats per part de les administracions públiques i arribava a una conclusió que era que no era veritat que fos més eficaç i més eficient. Al revés, deia que era més car, que era, no era més eficaç que si s'administrava directament per l'administració pública i que, per tant, com a conclusió, la gestió directa era una opció molt a tenir en compte a l'hora de prestar els serveis públics. No? Bé, ara us explicaré aquestes grans innovacions i després entrarem ja més concretament en tot el que són els contractes, tipologia, diferència entre concessió de serveis i contracte de serveis, quines entitats tenen la consideració d'administració pública, els procediments, durades, etc etc. Aquestes modificacions no s'han fet perquè el govern estatal, com amb la llei de la transparència i el govern, ni a l'estatal ni a l'autonòmic, hagin dit, mira, ho farem millor, serem més sensibles als canvis socials, a les problemàtiques socials, no serem tan economicistes i ja no ens basarem només en el criteri del preu més baix, ni aquest serà fonamental. Això no és perquè s'hem fet aquest procés de reflexió. Això és perquè hi ha una directiva europea d'obligada transposició, com amb la llei de la transparència del bon govern, i que obliga que l'Estat espanyol modifiqui la seva llei de contractes del sector públic. Per això es fan aquestes modificacions. Jo puc fer un seguiment de la contractació? Doncs sí, perquè teòricament amb el portal de la transparència, si anem a gestió econòmica, em sembla, l'Ajuntament de Barcelona, sembla que ho té en aquest apartat, veureu que està publicitat tots els procediments de licitació que estan oberts. I, teòricament, haurien d'estar penjats els plecs de condicions tècniques i els plecs de condicions administratius i les generals, bueno, que regularan la concessió del servei, la prestació del servei que està sent licitat en aquells moments. Per tant, jo tinc dret a tenir aquesta informació, la puc consultar. Què es contracta, per quin import, per quina durada, en què consisteix exactament el servei i la prestació del servei que exigeix l'administració, etc etc. No? Per tant, sí que es pot fer un cert seguiment. Però això només apareix amb el que està en aquests moments en procés de licitació. El que està licitat, no. Però com ja us vaig explicar, en virtut de la llei de la transparència del govern, si jo demano, com que és un document públic i és oficial i forma part dels actes que pren l'administració pública en funció de les seves competències, doncs si jo demano aquesta informació, me l'han de subministrar. Bé, quins són les principals novetats que s'han produït? Doncs la més important, o una de les més importants, la que us deia. Ja no hi ha un criteri fonamental a l'hora de decidir a qui se l'adjudica un servei, sinó que hi ha una pluralitat de criteris diferents que es tenen en compte en l'adjudicació de les ofertes. I el preu de l'empresa que es presenta no és l'element principal. No pot superar el 50% de la valoració. Per tant, ja no és l'element principal. Què més hi ha? Quines més modificacions s'han introduït? Doncs que amb els plecs de condicions s'ha de constar que la resolució dels contractes per impagament de salaris, una empresa contractada per una administració deixa de pagar els serveis als seus treballadors i treballadores, això és un motiu
de rescissió del contracte, cosa que abans no era així. També ho és l'incompliment de convenis o normativa laboral. També s'augmenten les sancions a empreses defraudadores. Amb el plec de condicions hi ha un apartat de sancions i un apartat que també regula quan es pot finiquitar un contracte. I aquest apartat de possibles sancions s'ha augmentat i s'ha concretat bastant més. També hi ha una possibilitat de consultar a les organitzacions socials, no només sindicals, socials, en determinades circumstàncies, continguts d'aquests plecs de condicions. Un enfocament de gènere, primant la contractació del col·lectiu de dones, perquè és un col·lectiu discriminat salarialment i sabeu que en tasses d'atur molt elevades. L'obligació que té l'empresari o grups d'empresaris, a vegades es presenten UTES, no? Una unió temporal d'empreses, a calcular el preu dels costos salarials en virtut del que està contingut amb els convenis col·lectius. Si hi ha algun empresari que fa una oferta que vulnera la normativa laboral, doncs aquesta oferta queda immediatament rebutjada. Jo havia vist, fins i tot, ofertes que l'empresari deia que en cas de que es declarés una, o hi hagués una convocatòria de vaga per part dels treballadors, de les organitzacions sindicals de l'empresa que anava a adjudicar el servei, l'empresari es comprometia doncs, a contractar altre personal perquè prestés el servei quan el seu personal estava de vaga. Això és anticonstitucional, això és esquirolatge. Per tant, ara, si això apareix amb algun plec de condicions o que hi ha condicions de jornada, d'horaris, del que sigui, que l'empresari incorpora amb la seva oferta i es constata per part de l'administració pública, perquè hi ha una mesa de contractació, i quan s'entreguen aquestes ofertes es valoren tècnicament per part de personal tècnic, no polític. Per exemple, si una empresa deixa de pagar els salaris als seus treballadors, personal subcontractat, l'administració ha de fer front al pagament directe. És a dir, que hi ha tot un seguit de modificacions que són molt importants. Per exemple, l'article 35 obliga a la pròpia definició d'objecte de contracte que s'han de tenir en compte obligatòriament consideracions socials, ambientals i d'innovació a l'hora de tenir en compte els criteris que m'han de valdre per adjudicar l'oferta que se'm presenta. Tot això és molt important perquè, en definitiva, l'objectiu final de totes aquestes modificacions és evitar que, o intentar evitar al màxim, que quan s'externalitza un servei, aquesta externalització es faci a costa d'una sobreexplotació del treballador. Que en realitat això moltes vegades passa. Moltes vegades passa. És molt important que, per exemple, quan estem parlant de serveis que afectin a serveis socials, educatius, sanitaris, culturals, d'investigació, de seguretat, entre d'altres, el preu no pot ser superior en la valoració, com us deia, amb el 50%, 51%. Només el 51% es tindrà en compte. La resta de criteris són els que s'han de tenir en compte fins a arribar al 100% de la valoració. Aquest és un canvi, com ja us he dit, molt important perquè, bueno, si es fa correctament, la qualitat dels serveis que es presten haurà de ser millor que el que fins ara s'ha fet, no?
abans de que una administració liciti i faci públic a plec de condicions o l'anunci de convocatòria per la concessió d'un servei o un contracte, la pròpia administració ha de seguir un procediment intern també. Si jo decideixo que un servei que ara estic prestant de forma directa el vull prestar de forma indirecta, he d'elaborar una memòria tècnica i una memòria econòmica que justifiqui aquesta decisió. Si jo decideixo que un nou servei ja l'externalitzaré des d'un bon començament, doncs igualment ha d'haver-hi aquesta memòria econòmica i aquesta memòria tècnica. I és important tenir en compte que no es pot argumentar que l'externalització significarà menys costos per a l'administració. De fet, és al revés i és molt fàcil entendre-ho. Si jo externalitzo un servei, doncs he d'aplicar l'IVA, que la majoria de vegades serà el 21%, he d'aplicar un benefici per l'empresa, posa un 6%, unes despeses de gestió, posa un 9%, doncs estem parlant d'un 35%. Si jo presto directament aquest servei, doncs aquest 35% no he de fer front, no? Sobretot, si jo estic externalitzant un servei que ja estava prestant jo en personal meu i que ara decideixo que l'externalitzo. I si el feia personal laboral, aquest personal laboral ha de ser subrogat. Però quan es subroga, se li han de mantenir totes les condicions contractuals. Salari, jornada, horaris, etcètera, etcètera, etcètera. Alguna pregunta, alguna cosa sobre això que he explicat? Sí, una cosa. Has dit un 35% de costos? Més o menys, més o menys. Depèn de l'IVA. Però sí, tu, l'IVA és el 21%, normalment. Llavors, ja entre un 6 i un 9, un 6% que són benefici industrial i un 9% que poden ser despeses de gestió. Tot això l'empresari t'ho carrega. Per tant, a tu, com a administració, és un sobrecost. Si jo estic fent això amb personal propi, a través d'algun dels meus ens instrumentals, doncs no hauré de pagar això. Segurament el que passarà és que el meu salari serà superior, perquè el meu conveni és superior al conveni de l'empresa privada. Això passa no sempre ni a totes les administracions, però algunes sí. Però clar, aquest 35%, imagina't. De fet, des de la crisi del 2008 i quan tot allò que us vaig explicar de l'Arsal i tot allò, ja van haver-hi diverses administracions que van decidir que en lloc d'externalitzar, revertien els serveis. Això ja vam parlar un dia, si us en recordeu. I la reversió ve determinada, per una part important, pels costos. Pels costos que implica un servei externalitzat. I pel control de la prestació d'aquest servei. Alguna pregunta més? Sí, un altre dubte que tinc. Quan hi ha contractes de molt llarga durada, per exemple, concessions... Sí. Que són llarguíssimes, que poden durar 30 anys o el que sigui, quan hi ha un canvi legislatiu de tan substancial a nivell qualitatiu de requeriments en els contractes, no es pot fer una revisió d'aquests contractes que porten ja, són molt anteriors a aquesta llei, no? No. No, perquè a tu l'has adjudicat en base a la normativa vigent en el moment. I, per tant, si hi ha una modificació normativa, tu no pots obligar a que l'empresa que li has concedit, això seria una concessió de servei, més que un servei. Per exemple, una piscina municipal. És un dels contractes de més llarga durada, no? En salut també s'està fent aquesta modalitat. Sí, en residències, hospitals, etcètera, etcètera, etcètera. Sí, sí. I són a 50 anys.
Això era 50 anys. Sobretot quan el que es fa, ara després quan parlem de tipologies de contracte, ja, quan el que es fa és, jo faig un contracte que estic fent dues coses amb aquest contracte, un contracte mixt. T'estic donant la contractació de que em construeixis un hospital, però a la vegada també t'estic otorgant la concessió de la gestió d'aquell servei. Les dues coses. Llavors, clar, en aquests casos els contractes acostumen a ser de molta llarga durada o abans eren de molta llarga durada, fins a 50 anys o més. Si no, pregunteu-li a Agbar quants anys fa que no es licita la concessió d'aigües de Barcelona. Em sembla que més de 100. És a dir, no és fàcil això, no. No, no. No. Llavors hi ha contractes de 50 anys, sí, sí, i de més. El que passa que ja veureu que amb aquesta nova llei de contractes això també s'intenta limitar al màxim, eh? Aquests contractes de tan llarga durada. Perquè són la repera, home. Hipotequen tota la... Durant anys i anys i anys, un bé que és, a més, municipal, està construït en terreny municipal. Jo fins i tot he arribat a veure amb això que estem parlant ara, i em sembla que era la Comunitat de Madrid, aquí ara no me'n recordo bé, però també és possible que hagi passat. Jo tinc un sol públic, no? Li dono aquesta llicència perquè construeixi una empresa. A més, li pago perquè me la construeixi. I li dono la gestió del servei. Però a la vegada, l'edifici passa a ser propietat de l'empresa aquesta. I deixa de ser un edifici públic, un bé públic. S'han fet moltes coses amb això de la col·laboració público-privada que déu-n'hi-do, eh? Que déu-n'hi-do. Alguna pregunta més? Salva, lo he escrito, bueno, fatal. ¿Qué te va a preguntar? Dime. En un concurso de licitación, ¿sí? Imaginemos que son temas de mantenimiento, ¿no? Sí. ¿Hay un precio mínimo que marca el plec de condiciones por el tema de la mala competencia? Es decir, normalmente las empresas más grandes son las que pueden reventar precios, ¿no? Entonces, sí, para que nadie se quede fuera de este proceso, ¿hay un precio mínimo? Y otra pregunta, ¿puede intervenir también el organismo este de la Comisión Nacional de Mercado de Valores en este tema o no? No, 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 no. Si tú ves que hay un incumplimiento de las prestaciones que estaban reguladas en el pliego de condiciones o que se ha adjudicado de forma temeraria y eso implica una mala prestación, o detectas que en el procedimiento que se ha seguido para la adjudicación hay irregularidades, tienes que ir a magistratura, tienes que ir. Si lo que quieres es impugnar el pliego de condiciones y el proceso, tienes que ir al contencioso administrativo, que es un procedimiento largo y caro. Largo y caro. También podrías recurrir a otras vías. Si tú tienes o te imaginas, o tienes información y te lo imaginas, que ha habido prevaricación, que ha habido malversación de fondo público, que ha habido, pues puedes ir a la Fiscalía Anticorrupción o puedes ir a la Oficina Antifraude. Uh-huh. Que son instrumentos para garantizar. Si os miráis, por ejemplo, la Oficina Antifraude, si os miráis los estatutos, por decirlo así, su reglamento de funcionamiento, veréis que habla que uno de los ámbitos de actuación es en esto, en la concesión de servicios públicos, en los procedimientos, si se han aplicado correctamente o no, o en la contratación de personal. Uh-huh. No, lo que pasa es que, a ver, la administración cuando elabora un pliego de condiciones, os he dicho antes que había, perdona, para ordenar mejor la respuesta, hay un pliego de condiciones técnicas y un pliego de condiciones administrativas.
El pliego de condiciones administrativas es el que regula todo el procedimiento administrativo y lo que implica la concesión y lo que implica las garantías, las sanciones. Y después está el pliego técnico, que es el que regula el contenido y donde se hacen los cálculos de costes. De costes de personal. Y se tienen que desglosar, se tiene que ver el cálculo que ha hecho la administración de qué va a costar ese servicio. El pliego de condiciones puede regular, claro, se aceptan mejoras. Se aceptan mejoras de lo que yo he previsto como administración. Estas mejoras, hasta esta modificación que os he dicho, ¿en qué consistían? Pues que seré más barato. ¿Y alguna cosa más? Sí, había empresas que te decían, bueno, te iban a hacer más cosas. Por ejemplo, limpieza. Yo llevaba la conselleria técnicamente, la conselleria d'educació de Mollet, era el cap de secció, y había empresa que cuando sacábamos el pliego de condiciones de limpieza de las escuelas públicas y escuelas bressol públicas, pues te decían que te iban a comprar máquinas, te iban a hacer maravillas, maravillas. Y después no hacía nada de eso. Lo que les interesaba era... Otra cosa que pasa también, que lo enlazo a lo que estabas preguntando tú, es que a veces hay empresas grandes que se presentan a contratos de licitación a unas sabiendas de que voy a perder dinero. ¿Y por qué lo hacen? Pues muchas veces porque así ya se introducen en un mercado en concreto, entendiendo por mercado un ayuntamiento, unos servicios que se prestan a nivel de ayuntamiento, de la Generalitat o del Estado, ya estoy metido ahí dentro, y si me otorgan otros, ya compensaré. Bueno, como esto se graba, hay cosas que no puedo decir. Porque me podrían acusar de que estoy mintiendo, pero no, no, no. Lo que pasa es que no, las pruebas que tengo no las puedo utilizar de esta manera. Las he utilizado de otras maneras, pero aquí no puedo. Pero ha habido verdaderas barbaridades en esto, ¿eh? Verdaderas barbaridades. Preséntate, aunque pierdas dinero. Pero después ya te voy a dar a este contrato, y así compensa, ¿sabes? Y como me interesa que te presentes aquí, tú me haces el favor y me lo haces más barato. Y yo después ya te compenso. Y te voy a compensar con creces. Esto ha pasado en la administración pública, ¿eh? Y no hace mucho. No hace mucho. Yo creo que continúa pasando. Me refería también al tema condiciones laborales, ¿no? Dentro de los trabajadores sí. Que están dentro de esas empresas son una parte que sufre bastante. Sí, entonces, al presentar todo, precios, pues se ven obligados a hacer más de la cuenta y bueno. Sí, sí, sí. Sí, porque sí, tú piensas que si yo estoy contratando un servicio de estas características que tiene una temporalidad de 5 años. 5 años es un contrato de licitación, máximo 5. A ese trabajador no le harán un contrato fijo, le harán un contrato temporal de obra o servicio. Aunque aquí también tendríamos que ir en cuenta con lo que dice la normativa europea y los abusos que ha habido en fraudes a la contratación temporal, ¿eh? Para entendernos, lo que os he dicho antes, si yo concedo la explotación, por decirlo así, de un equipamiento como una piscina municipal y un gimnasio municipal, etcétera, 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 y la empresa se lleva un contrato por 50 años, ¿eso quiere decir que los trabajadores de esa empresa tendrán siempre un contrato de obra o servicio porque no es para siempre el contrato? No, eso sería un abuso. Pero sí ha habido mucha explotación. Y el otro día me parece que os comenté una, que está pasando en Barcelona ahora, hoy en día, que es que se están adjudicando servicios externalizados, por ejemplo, en parques y jardines, por ejemplo, en servicios
conserjería, en equipamientos culturales, etcétera, etcétera, que se están otorgando a empresas, centros especiales de trabajo. Pero claro, ¿con qué condiciones trabaja esa gente? Pues 40 horas cobrando 600 y pico euros al mes. Cuando en cambio, si lo contratas por la vía de la contratación directa del ayuntamiento como persona del ayuntamiento, ganan muchísimo más. Y además se integran en un colectivo, no los mantienen en un gueto. ¿Eh? Es decir, que normalmente un servicio externalizado implica una sobreexplotación del trabajador, desde mi punto de vista, ¿eh? Aparte de lo que te cobran, ¿eh? Y aparte de otro tipo de fraudes, a ti te contrato, me parece que también os lo comenté, te contrato 2 horas para hacer atención domiciliaria, de atención en cada una de las viviendas que voy a hacer atención domiciliaria, pero en realidad te estoy prestando 1 y media, porque la media hora de desplazamiento entre una vivienda a la otra, pues al trabajador se le paga y se le reduce, se le acumula el desplazamiento con la prestación del servicio, cuando el ayuntamiento está pagando por 2 horas en la vivienda. ¿Eh? Bueno, me parece que se me nota que no soy muy, muy, muy favorable a la externalización de los servicios públicos, ¿no? Porque no lo soy en absoluto. Y muchas veces no funciona correctamente una administración, no porque no pueda funcionar, sino porque no se quiere que funcione, ¿eh? Que son cosas distintas. Porque aquí hay mucho chocolate del loro, ¿eh? En los contratos de administraciones públicas. Hay muy importantes. Todo lo que tenga que ver con servicios sociales, con sanidad, con educación, pues imaginaros lo que eso significa. Mucho dinero, ¿vale? Bueno, estos elementos son los que os he dicho principalmente que han cambiado, ¿eh?, lo que era ese procedimiento. Y respondiendo a tu pregunta, ahora con esta nueva normativa desde hace ya algunos años, una baja que está por debajo de una forma clara, en una licitación, directamente se le aparta. Se tiene que apartar porque es baja temeraria. Porque no se puede hacer eso. Si yo he calculado correctamente las horas, el material, los costes directos e indirectos de la prestación, la amortización de vehículos, lo que sea, más las horas y de coste del personal, teniendo en cuenta que tengo que prever que se me ponga alguna persona enferma y por lo tanto tenga que contratar a otra para que la supla, todo eso, tiene que estar bien contado por la administración, y si alguien hace una oferta muy baja es porque seguro que incumple alguna de estas cosas. La calidad del servicio, el material que utiliza, los vehículos que tiene que utilizar, o sobreexplota a los trabajadores. Vamos, prácticamente seguro. ¿Sí? ¿Continúo? ¿Hola? Sí, endavant. Ah, val. Pareu, que se m'està acabant la bateria del telèfon, però com que tinc bateria externa, connecto. Si m'enrotllo massa, m'ho dieu, eh? Perquè jo a vegades se me'n va la olla i m'enrotllo. Vale, continuo. Bé, llei de contractes del sector públic. Què és el sector públic? Això ja us ho vaig comentar a la primera sessió. Us recordareu que us vaig explicar jo de què és una administració, el cos i les cames, no? I els braços. L'administració per se és l'Ajuntament i per fer coses m'utilitzo dels ens instrumentals.
A què afecta la llei de contractes? A tot això. De la mateixa manera? No. Ja veurem que no de la mateixa manera. I és una mica complicat això, però bueno, afecta totes les administracions. General de l'Estat, autonomia, local, Ceuta i Melilla, Seguretat Social, organismes autònoms, universitats, diputacions, consorcis, entitats de dret públic que compleixin les condicions per ser considerat poder adjudicador, que ara us explicaré el que és, etc etc etc. Tot això és el que configura el sector públic. Però llavors la llei de contracte diu que hi ha dins de tot això una cosa que són les entitats que tenen poder adjudicatori, que a més de les administracions públiques, són les administracions públiques per se, l'Ajuntament, les fundacions públiques, les mútues col·laboradores de la Seguretat Social, entitats amb personal jurídica pròpia diferents però que hagin sigut creades específicament per necessitats d'interès general, etc etc, les associacions constituïdes pel CENS, organismes i entitats. Bé, tot això es considera que són poders adjudicataris. I aquests poders adjudicataris estan obligats a fer determinats procediments per adjudicar contractes d'una forma diferent que altres que regeixen pel dret privat, encara que siguin de l'administració pública. Val? Fonamentalment, societats mercantils de l'administració pública, que aquestes no són poders adjudicataris, perquè no són administració pública per se i a més es dediquen a treballar en un àmbit que regeix més pel dret privat que pel dret públic. Vale? Bueno, això no té massa importància perquè això és un rotllo. Us explicaré en concreció les tipologies de contractes que hi ha i el que jo considero que us pot ser més d'interès, que és les diferències entre aquests tipus de contractes i els procediments per l'adjudicació d'un servei o una concessió d'un servei. Els contractes de l'administració pública s'agrupen amb les següents grans blocs. El contracte de concessió d'obres. Bé, ja ho diu la paraula. Estic contractant una obra. Estic concedint-li a un contractista una concessió perquè edifiqui. El contracte de concessió de serveis. Abans, aquest tipus de contracte no existia. Se li deia de gestió de serveis. Ara li han canviat el concepte, el nom, i li han dit ara de concessió de serveis. Amb aquest, i amb el que ve després, ja us ho comentaré d'una forma més concreta. El contracte de subministrament. El subministrament de diferents coses, de tot el que necessito per funcionar. El subministrament, material fungible, d'oficina, d'informàtica, de el que sigui, vehicle, el subministrament. El contracte de serveis, que no és el mateix que el contracte de concessió de serveis. I un altre tipus de contractes que és molt poc habitual que es portin a terme amb l'administració local, que són els contractes de caràcter mixt. En quins em centraré jo? Pues em centraré fonamentalment en el contracte de concessió de serveis i el contracte de serveis. Els dos fan referència a serveis que externalitzo. Bé, quina és la gran diferència entre un i altre? Perquè si són referents els dos als serveis, a veure si manteneu
La diferència substancial entre la concessió de serveis i el contracte de serveis és que en un d'aquests contractes l'empresari assumeix un risc i amb l'altre no. Què vol dir que assumeix un risc? Aquest és el contracte de concessió de serveis. Que assumeix un risc vol dir que l'empresari d'alguna manera se la juga. Jo em presento, faig una oferta, em pagaran, podré cobrar fins i tot un preu, perquè si m'estan fent una concessió a la piscina, doncs cobraré una quota, per, encara que sigui un preu públic i tot això. Però si resulta que m'equivoco i m'he quedat curt, m'ho menjo. Assumeixo jo aquest risc. Mentre que amb el contracte de serveis no assumeixo risc. Perquè si hi ha circumstàncies que justifiquin la variació del preu, aquest preu es pot modificar. La durada del contracte també és diferent, molt diferent. Amb una concessió de serveis és per 5 anys, pròrroga inclosa. I amb el de serveis és d'un any. Sí que és molt diferent. Normalment, quan estem parlant doncs, de contractes d'això, de vinculats amb serveis socials, amb sanitat, estem parlant de concessions de serveis, no de serveis, no del contracte de serveis. Alguna pregunta? Sí? Hola. No, no, tot clar. No, no. Ah, és que esteu tan callats que dic, no sé si estan, s'han adormit, han marxat. Agafant apunts, agafant apunts. S'ha anat a prendre una cervesa o què? Prenent nota, endavant, endavant. Aquí, vale. Aquí. Vale. És a dir, també perquè clarificar una mica més, de fet ja s'entén, no? Quan jo faig un contracte de concessió d'un servei, el que estic fent, utilitzant una terminologia que entendreu, és que estic explotant aquell servei. Estic explotant aquell servei. I per tant, a més de cobrar el que sigui, també tinc un preu per prestar el servei. En canvi, amb l'altre no és així. No és així. Bé, un cop vist això, que són els contractes, tipologies de contractes, això m'ho salto. Les durades dels contractes. Hi ha un procediment que simplement el comento, que és el procediment harmonitzat amb la concessió d'un servei. Se li diu RASA, perquè són les sigles que abrivien el procediment aquest harmonitzat, que obliga que s'harmonitzi. Què vol dir harmonitzat? Doncs que depenent de la quantitat de l'import del servei, la publicitat d'aquest servei no es pot fer única i exclusivament en l'àmbit estatal o local o autonòmic en què es fa l'oferta. I tinc que fer publicitat europea. I tinc que anunciar-me amb el BOP europeu, com es digui. I tinc que donar publicitat a que puguin concórrer empreses que no és lo normal que actuïn en l'àmbit de a l'àmbit local d'aquella administració. Amb el que us deia de la durada i tipologies de contractes. A veure,
la tipologia de contractes, la durada és el que us he dit abans, amb el que més o menys ens interessa més, que això ha canviat bastant, eh? La durada d'un contracte d'una concessió són 5 anys i d'un contracte de serveis és només un any. Eh? Per tant, això és important, com el contracte menor. Ja poden haver-hi pròrrogues, eh? Poden haver-hi pròrrogues d'aquests contractes, que també regulen amb el mateix plec de condicions. I hi ha determinats contractes en què la pròrroga és forçosa. No sé si heu sentit alguna vegada aquesta terminologia. Què vol dir una pròrroga forçosa? Pues una pròrroga forçosa és que l'administració... jo tinc un contracte que és 4 anys més un any prorrogable. I passen aquests 5 anys. I l'administració em diu, mira, encara no he licitat el nou plec de condicions, o m'estic pensant si reinverteixo, si reverteixo, perdó, aquest contracte que tenia externalitzat. I com que tu estàs prestant un servei essencial, la pròrroga t'obliga. No pots renunciar a la pròrroga. L'has de fer. T'agradi o no? Això només és amb els serveis de caire essencial, com l'aigua. Això va passar a Terrassa, quan l'Ajuntament de Terrassa va revertir el servei que feia Mina Pública de Terrassa. Val? Com es procedeix a fer els contractes? Bueno, hi ha dos tipus de contractes. No, bueno, us explico molt per sobre. Els contractes administratius i els contractes privats. Començarem al revés. Els privats dins de l'administració pública fa referència fonamentalment a serveis financers, a contractes d'espectacles artístics, literaris, subscripcions de revistes, bases de dades. Aquests es regulen per lo que es diu contractes privats. I els ens del sector públic que no són administracions públiques o que no són poders adjudicataris de les administracions públiques. Vale? Això són els contractes que es diu de l'àmbit privat. La resta de contractes són contractes administratius i es regulen per procediment administratiu. Per això us deia abans que si jo detecto que hi ha irregularitats, etcètera, etcètera, amb un plec de condicions o fins i tot amb una adjudicació d'un servei, doncs hauré d'anar a un contenciós administratiu. Tots els que us he dit, contracte d'obra, concessió d'obra pública, concessió de serveis, subministrament i contracte de serveis, són contractes de caire administratiu. Després hi ha un seguit de contractes especials que ni els comento perquè això és molt, molt específic. I, vamos, no interessa perquè la casuística és tan baixa que... Tots els contractes, ja sigui per concessió, ja sigui de serveis, prestació de serveis, tenen el mateix procediment? No. Hi ha el que es diu el contracte menor, que el contracte menor és aquell que per obres és inferior a 40.000 euros i per serveis i subministraments és inferior a 15.000 euros. Al ser un contracte menor, aquest contracte menor no té tot el procediment que té un contracte normal i corrent. És un contracte que ni es licita de la mateixa manera. Durada màxima un any i no es pot prorrogar. S'han de publicar tots amb el perfil del contractista, a menys de que siguin inferiors a 5.000 euros. Val?
I la informació a publicar ha de ser, com a mínim, l'objecte, la durada, l'import, incloent l'IVA, perdó, i l'adjudicatari. Aquesta informació és obligatòria, que es faci pública. Tot el que ha passat ara a Europa amb això dels contractes que han fet de les vacunes, que estan apareguent contractes tatxats en clàusules que no són consultables, això per mi és una vamos, estem parlant d'una administració pública, i per mi és una barbaritat absoluta i absolutament denunciable. Perquè si els estats tenen que regular-se per la directiva europea no és d'aplicació pel propi Consell? Bueno, ho deixo aquí. Quina pot ser una de les trampes que es puguin donar amb la licitació de concessió de serveis o de serveis? Que jo agafo una obra que val més de 40.000 euros i no l'adjudico en un contracte, sinó que l'adjudico en tres. I són 60.000 euros. Però ho faig en tres i són 20.000, 20.000 i 20.000. I amb serveis o subministraments, en lloc de 15.000, parcialitzo també. I faig menys. Clar, això és frau, eh? Això és frau, eh? Això és frau. I l'Ajuntament de Barcelona alguna vegada li ha sortit els colors vermells amb informes de la Sindicatura de Comptes, que això és, també ho segueixen ells. Abans he dit la Sindicatura, l'Oficina Antifrau, però també la Sindicatura de Comptes, eh? També la Sindicatura de Comptes. Bueno, després d'aquests més petits, que són els contractes menors, hi ha els contractes harmonitzats, que els imports són a partir d'aquestes quantitats, que és un contracte harmonitzat. Per obres, concessió d'obres o serveis, quan l'import és superior a 5.548.000 euros, superior o igual. I per serveis i subministraments normals, sí, 221.000. Però si són serveis socials i altres de característiques similars, són contractes superiors o iguals a 750.000 euros. Aquests obliguen al procediment que us he dit abans, el SARA, la publicació fora d'Europa perquè es puguin presentar altres gent de fora, empresaris de fora. Ara ja estem parlant de que no és un contracte SARA i no és un contracte menor, un contracte normal, que són els més habituals. El procediment és el procediment obert. I dins d'obert, l'ordinari. Dins del procediment obert, l'ordinari. Aquest, junt amb el que és el procediment restringit, que ara us explicareu quan es fa, és el que s'ha d'utilitzar en caràcter general. I tot empresari podrà presentar una proposició i no hi ha negociació. No hi ha negociació. Jo faig un plec de condicions, jo me l'estudio, faig una oferta i no em vaig a l'administració dient mira, jo havia pensat això, però negociem. No, no, no pots. Tu presentes un sobre tancat i teòricament doncs no hi ha negociació. Enfatitzo, teòricament. I això us ho dic per experiència personal. Perquè he intentat en procediments d'aquests fer negociacions. Bé, això és el més habitual. Es publiquen els plecs de condicions. Els plecs de condicions tenen una
una aprovació inicial amb el ple, com els pressupostos, i es poden presentar al·legacions i després ja hi ha l'aprovació definitiva i el procediment que regula la concessió. Que, per entendre'ns, el procediment dura normalment un mes. En les concessions, en les obres, aproximadament això, i en serveis o subministraments poden durar menys. Poden durar menys. El restringit. Imagineu-vos que jo faig un procediment ordinari i resulta que queda desert. Ai, perdó, això se'ls ha simplificat. El restringit. El restringit, m'estava liant, el restringit és molt poc habitual, també és el que fa referència a serveis intel·lectuals o d'especial complexitat. Això no és l'ú. El simplificat. Doncs queda desert i què faig? Torno a treure el concurs? No. No el torno a treure, sinó que llavors l'administració pot buscar tres empresaris i demanar-los que presentin oferta. Tots els licitadors, quan es presenten, han d'estar degudament inscrits amb el registre de licitadors i empreses classificades del sector públic. Des de l'any 2018 és obligatori això. I no tothom es pot apuntar amb aquest registre, perquè les empreses que s'apunten amb aquest registre són empreses que no han complert irregularitats, ni estan sancionades, etc, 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 ni han comès frau en la contractació, etc, etc, etc. Bueno, amb el cas ordinari o amb el cas simplificat, jo presento la proposta i la mesa de contractació obre els sobres, valora les propostes, aparta les que considera que no es poden adjudicar perquè no compleixen els requisits. Per exemple, ja no tenen la solvència econòmica o l'experiència amb el sector. Hi han hagut concessions de serveis o contractes de serveis que s'han adjudicat a empreses que no tenien treballadors, que era un telèfon en una vivenda particular. Doncs els plecs de condicions reuneixen una sèrie de requisits de solvència econòmica i tècnica que l'empresa ha de tenir acreditades per poder-se presentar. Anys d'experiència, volum d'activitat econòmica i de contractació en l'àmbit específic, especificitat en la prestació del servei. Si no seria, no hauria de ser normal que si jo estic contractant un servei de manteniment d'escoles o edificis públics, doncs em presenti una empresa de neteja. O a l'inversa, que amb un contracte de neteja se'm presenti una empresa de fusteria. No seria normal, no? Per tant, ha d'haver-hi una especificitat també i una acreditació de que tu formes part del sector amb el que entra en joc aquesta convocatòria i aquesta licitació. El procediment en negociació. Bé, el procediment en negociació és un procediment que tampoc és l'habitual i que té una salvetat, que és que hi ha un procediment en negociació que és en publicitat i un altre que és sense publicitat, és a dir, que ningú sap que s'està negociant. Un procediment en negociació vol dir que l'administració entra en contacte amb un empresari o diversos i es posen a negociar sobre el contingut d'allò que acabaré
otorgant a l'empresari que surti escollit. Són contractes molt específics, també, molt poc habituals. I després hi ha el diàleg competitiu, que es produeix un diàleg també entre empreses seleccionades per buscar solucions susceptibles d'establir, de satisfer les necessitats d'allò que jo vull contractar. Són contractes molt específics, molt tècnics, molt tecnològics i que no són ni molt menys els més habituals. Els més habituals. Alguna pregunta sobre això? Salva, yo tengo una pregunta, pero es un poco más atrás. Ah, vale, vale, vale. Sí, sí. Sí, es cuando comentabas el tema de la prórroga, has puesto, por ejemplo, el ejemplo de 4+1, ¿no? Sí. Y si es un servicio esencial, sí. Te lo digo porque el otro día estábamos con el tema del libro verde en el Ayuntamiento de Barcelona, ¿no? Que se aprobaban presupuestos. Sí. Entonces, ahí hacían partidas presupuestarias. Entonces, sí. Si vamos al caso de que entramos en periodo de prórroga y en el presupuesto anual no está aprobado, ¿cómo analices, perdona la expresión, cómo a veces paga el ayuntamiento este servicio? No sé si es una pregunta un poco... Eso es imposible. Es imposible. Sí, porque la prórroga es forzosa, pero hay prórroga. La prórroga quiere decir que el empresario no puede negarse a prestar el servicio. Y además esta prestación del servicio se hace... como la administración, para entendernos, interviene a esa empresa y controla los gastos de amortización, controla los gastos de personal, las contrataciones, etcétera, etcétera, etcétera. Mientras existe este tipo de prórroga, sobre todo la forzosa. Porque la prórroga forzosa, el empresario, por ejemplo, sabe que cuando se hace una prórroga forzosa, por ejemplo, el tema del agua de Terrassa, ¿no? Que os he dicho, Aguas de Terrassa sabía que el final de ese recorrido es que no salía otra vez a concurso, sino que se revertía. Entonces, claro, la administración quiere saber y controlar que no haya nuevas contrataciones. Porque si tú sabes que de aquí 6 meses se te van a quedar el volumen de actividad que tú hacías y el personal ha de ser subrogado, igual aprovechas para meter ahí, ¿no? Y elevar costes de personal. No sé si me explico. Pero cualquier servicio, aunque esté prorrogado, tiene que estar debidamente consignado económicamente. O sea, la administración pública no puede tener un gasto que no esté consignado. Consignado quiere decir aprobado. Y que conste contablemente. No puede. Es lógico, ¿no? Uh-huh. Bueno, pues hay administraciones que sí pueden. Me parece que os comenté que Badalona, el señor Albiol, había denunciado que el anterior equipo de gobierno, o no sé cuántos anteriores, los dos anteriores, creo, o sobre todo el anterior al actual, no, al anterior al de antes de las elecciones municipales, pues se había dado cuenta que había no sé cuántos servicios que habían finiquitado, que no se había aprobado la prórroga, que no habían salido a concurso, se estaban prestando y pagando. Cuando eso, hostia, no sé cómo lo hacían, la verdad. Si no está prorrogado, no lo tienes que tener consignado. Entonces, ¿cómo pagas? Pues yo qué sé. Porque la administración pública no puede tener dinero en negro. Yo, Salva, te lo preguntaba por este caso en concreto en Badalona. Yo no sé si tiene la administración algún mecanismo de hacer facturas, yo qué sé, mensuales o estas cosas, ¿no? Puntuales. No. Igual tiene una partida. No tiene. No, a ver, facturas mensuales de bajo importe
De lo que os he dicho, el contrato menor. Vale. De muy bajo importe. Pero, por ejemplo, yo a mí me llegó información de un ayuntamiento, creo, bueno, no diré el nombre porque no estoy seguro, un ayuntamiento, que cada mes, le estaba pagando a un señor, a un lampista, facturas por un importe de 1.500 euros. Siempre era el mismo importe y era por 12 meses al año. Este señor era un autónomo. Este señor no tenía vacaciones ni nada. ¿Tenía algún contrato? No. Como no llegaba a la cantidad que exige que haya una publicidad, una concurrencia, este señor presentaba la factura, se la aprobaban y se la pagaban. Esto es lo que os he dicho antes también de la parcelación del contrato. Porque si durante todo el año lo haces de forma constante, y no un año, sino más de un año, esto tenía que haber sido objeto de una publicidad y una pública concurrencia, ¿eh?, en la adjudicación del servicio. Curiosamente, el lampista era pariente del alcalde. Curiosamente. Pero cosas así extrañas pasan. Hombre, si eso es así, bueno, es que aquí se tiene que ir directamente por la vía penal. Si es verdad que se han producido estos hechos, esto es malversación de fondo público, esto es prevaricación, esto es inutilidad, porque entonces la pregunta que me hago yo es qué coño hacía el interventor y el tesorero. Y si me apuras, el secretario. No ya los técnicos del ayuntamiento, que también, ¿eh? Estos súper técnicos, los cuerpos nacionales, los habilitados. ¿Qué coño hacían en ese ayuntamiento? ¿No controlaban nada? Hombre, no sé si te he respondido. Sí, Salva, perfectamente. Y con muchos ejemplos. Uy. Si no estuviéramos aquí grabándolos, pondría otros ejemplos. Puc parar la grabació, per un moment. Sí, tàlla-la. No, no tenemos a Bárcenas, ¿no?, por aquí. No, no. Tàlla-la un moment. Sí, es va, escolta, no em tallo, no. A veure... També a la privada, sí. Sí, però home, la pública és la pública. La pública és la pública. Una pregunta. Has dicho que mínimo, o sea, se tienen que presentar 3 presupuestos, ¿no? Sí. ¿Qué comité o quiénes son las personas que valoran si uno u otro? La mesa de contratación. La mesa de contratación es pública y la mesa de contratación no hay políticos. En la mesa de contratación son técnicos. Normalmente, el técnico responsable del ámbito del cual hace referencia el objeto del contrato, el que ha elaborado los pliegos de condiciones, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, gente que puede valorar las ofertas que se presentan. Porque, claro, si un pliego de condiciones es para lo que te decía, el ejemplo que os he puesto, la limpieza de escuelas, y resulta que el que le forma parte de la mesa nadie trabaja en ese ámbito, ni nunca ha tenido experiencia en eso, ni ha elaborado el pliego de condiciones, ni ha hecho los cálculos de costes, pues ya me explicarás cómo valoras, ¿no? En teoría las mesas de contratación son mesas técnicas. Lo que pasa es que los chanchullos no se producen en la mesa de contratación. Se producen antes. Y lo que llega a la mesa de contratación algunas veces, o llegaba, ya está pastaleado. No sé si me explico. Uh-huh. Y dentro del pasteleo, no os penséis que solo intervenían los políticos, también técnicos, ¿eh? También. Porque gente deshonesta hay en todos lados.
Ahora, tampoco quiero que os quedéis con la idea que todo es una puta mierda, ¿no? No todo lo es. Ni mucho menos. Ni mucho menos. Y ha habido gente muy honesta que ha denunciado cosas, ha salido la prensa, funcionarios laborales de ayuntamientos, políticos que han denunciado comportamientos indignos. Y bueno, ahora hoy en día hay mucho más gente judicializada e inhabilitada y condenada que hace unos años. Porque hay más sensibilidad. A raíz, sobre todo, de la gran crisis del 2008. Claro, es una causa-efecto. ¿Alguna pregunta más? Sí, jo voldria saber, no sé si encara arribaràs després o què, quins mecanismes o quins instruments tenim des de la ciutadania, des de les sessions de veïns, per poder comprovar o saber si un contracte de serveis, sobretot els serveis d'atenció a les persones, no? Els d'educació, els de salut, serveis socials, si s'estan donant fidelment, conforme, complint els requeriments. Vale, fem una cosa, com que aquesta pregunta val la pena que la contesti en obert, Ja està Maria. Ja està en obert, això. Ah, estem en obert ja? Vale. Sí, ja. Vale. Pues, mira, abans us he dit que una de les modificacions que hi ha en la llei de contractes és la possibilitat que dona la nova normativa a que hi hagi una participació d'organitzacions socials dins dels processos d'adjudicació i de seguiment de l'adjudicació. Doncs jo exploraria això i com a FAP jo això ho exploraria. Però quan... si són contractes anteriors, molt anteriors... Contractes anteriors dependrà de la bona voluntat. L'única cosa que pots fer és a través de la llei de la transparència anar demanant informació constant de com va la prestació de determinat servei, quants diners s'han gastat, quantes hores de servei s'ha contractat, quantes es presten, tot això. Però si és anterior és difícil. Però posats a situar-me perquè no tingui que anar a la reactiva, sinó que pugui ser actiu, és a dir, que no reacciono quan van malament les coses, sinó que intento avançar-me a això. Mira, jo a Mollet, us posaré un exemple, quan feies plecs de condicions d'un servei externalitzat, la Federació de Pares i Mares, la FAPAC, de Mollet, tenia un seguiment amb un organisme de control, com els directors de les escoles. Tenien seguiment amb els organismes de control, l'Ajuntament i l'empresa adjudicatària, tant en neteja com en manteniment, com en un programa d'activitats extraescolars que feien gratuït per les escoles públiques. Perquè és la forma real de tenir en compte. No dic que estigueu a la mesa de contractació, això no ho dic. Però sí, quan es regulen els procediments, perquè això amb els plecs de condicions, també s'hauria de mirar que estigués ben regulat. Quan jo externalitzo un servei, quins mecanismes de seguiment i control incloc amb el plec de condicions perquè pugui fer de forma efectiva aquest seguiment i control? I regulant-ho des d'un bon començament. I aquí puc donar cabuda a les organitzacions socials, sobretot amb els usuaris del sector. No sé si m'explico. Sí, molt bé. Estic pensant que això també es podria fer una proposta de que dintre de l'àmbit de participació ciutadana, ja sigui de l'Ajuntament o sigui de la Generalitat, que ja recullin el compromís que en els plecs de condicions, en l'apartat aquest que proposes, que deies de la part de mecanismes de seguiment i control, que quan siguin serveis de prestació de serveis a les persones, que hi hagin
representacions d'entitats ciutadanes però pensa, del servei. Perdona, però pensa que no només de serveis d'atenció a les persones. Per exemple, quin és un dels contractes més enormes que paga l'Ajuntament de Barcelona? El de neteja viària. I aquí els usuaris som tots. Doncs sí, per què no? Per què no establir algun procés de participació que les entitats més representatives, la FAP, per mi és clarament una de les que hauria d'estar, perquè esteu a tots els barris i districtes, o quasi tots. I per tant, hòstia, podeu fer una valoració molt clara d'això, de la qualitat de la prestació, del contingut de la prestació. No sé, crec jo que aquests sistemes s'han d'anar explorant i hem d'anar incorporant-los en l'exigència que li enviem a l'administració pública per fer de veritat que l'administració pública sigui més participativa del que realment és. Jo sempre dic que si no hi ha control, no hi ha participació de veritat. Sí? Sí, molt bé, molt clar, gràcies. Molt interessant. Alguna pregunta més? Hi ha algunes preguntes que s'han fet en el xat. Jo no sé si les vols llegir o qui les ha fet. No, qui l'ha fet, doncs que me la digui, o si no me la llegeixes tu, Joan Maria, com vulguis. Ah, bueno, una cosa que abans m'he oblidat. El que us deia, a veure, quan jo faig un plec de condicions, faig una previsió de costos, no? I pot haver-hi desviació? Sí, pot haver-hi desviació. Però ha de ser una desviació raonable. Em sembla, ara ho dic de memòria, perquè amb els contractes d'obra, que són els que més s'ajusten a això, em sembla que és una desviació d'un 20%. Potser és una mica més, no ho sé. L'altre dia, sentint una notícia per la tele, sentia que a l'Hospital Senden aquest, de la pobra... Hòstia, a la pobra infermera aquesta li ha fet un homenatge fotent-li el nom a aquesta merda d'hospital. El Senden aquest, no? Doncs estava previst que costés, no sé si me'n recordo, van dir 40 o 50 milions d'euros i ha acabat costant i no han trigat ni un any a executar-lo, 150 milions. Què ha passat aquí? Home, no ho sé perquè no estic, però la meva neurona em diu, li adjudiquen, i pot ser que algú hagi pensat que li adjudico una empresa per 40 milions, però aquesta empresa sap que li acabaré pagant 150. I llavors fa una oferta tan baixa que ningú més me la pot igualar. Però sap que li pagaré molt més. Podria ser que passés això? Ja està, ho deixo a l'aire. Ja ho has dit. A veure, la Pilar preguntava, té dues preguntes. Diu, qui gestiona tots els contractes privats? I l'altre, què vol dir personal subrogat? Ah, vale. Els contractes privats, a veure, quan diem privats no vol dir que sigui una empresa privada. Quan m'he referit jo a l'administració pública, he dit que aquells ells instrumentals que no són un poder adjudicació o adjudicatari, se'ls diu que se'ls fa un contracte privat. Són contractes privats. Qui controla? La pròpia administració, perquè si és un ens instrumental de l'administració pública, els mecanismes de control d'aquell organisme depenen de l'Ajuntament i, per tant, de l'interventor també del secretari municipal. O sigui que el control d'un ens instrumental de l'administració pública és de la pròpia administració pública. I l'altra cosa que m'has preguntat, quina era? El personal subrogat. Ah, sí, un personal subrogat, què és? La subrogació es regula per l'Estatut dels Treballadors
o pels convenis col·lectius. Un personal subrogat vol dir que jo sóc una persona que a mi em contracten una empresa per netejar els carrers de Barcelona, per tant, és una concessió, i quan finalitza aquesta concessió, l'empresa que m'ha contractat no guanya la licitació nova i entra una altra. Llavors, què passa amb aquest personal? Aquest personal passa a treballar a la nova empresa, a subroga. Això vol dir subrogat, que no perd la feina. Ni les condicions de treball, les manté totes. Val? Al revés, una empresa que està externalitzada i l'Ajuntament la vol revertir. Clar, per entrar a l'administració pública no és el mateix que una empresa privada que van ja contracten i ja està. No, no, aquí hi ha una convocatòria, un procés selectiu, si és un lloc reservat a personal funcionari, obligatòriament un concurs oposició amb temaris i l'hòstia. I el personal laboral normalment també. Però també pot ser contractat per concurs de mèrits, el personal laboral. Bueno, l'Ajuntament decideix revertir això. Què passa amb aquest personal que estava contractat per una empresa privada? No pot entrar a treballar a l'Ajuntament perquè no ha fet un procés selectiu. No, no, sí que pot entrar perquè l'Estatut dels Treballadors obliga a que hi hagi subrogació quan l'activitat continua i la presta un altre empresari. Això vol dir personal subrogat. No ho acabo de veure molt clar, perquè si aquest empresari presta aquest servei, que el presta només, sense tenir treballadors? No, l'empresari, el que sigui, mira, un exemple concret, Mina Pública de Terrassa. Mina Pública de Terrassa feia 25 anys que estava prestant el servei. I els treballadors que ara estan treballant en aquella empresa han estat contractats sempre per Mina Pública de Terrassa. L'Ajuntament recupera el servei. Què passa amb aquesta gent? No ha fet oposicions, no ha fet res. Se'n va al carrer? No. Entren a l'empresa. A quina empresa? A l'Ajuntament. Al revés. El que us deia, el personal que fa l'atenció domiciliària a l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple, que cada X temps, i d'una forma bastant periòdica, 3 o 4 anys, com a molt, em sembla que és, surten a concurs. Una empresa té la concessió, té el personal, ha començat aquesta empresa a prestar el servei, diguem-ne. Perd el concurs. La nova empresa, aquest personal, se l'ha de quedar i continua treballant. L'altra, si ja no fa cap activitat i només feia aquesta, es queda sense treballadors, que es busqui la vida. D'acord. Perquè és un empresari. Si l'empresa és gran, perquè normalment són grans, ja tindrà altres àmbits d'actuació. Però el personal no se l'ha de menjar. És a dir, jo perdo el contracte, però aquell personal que jo tenia contractat per prestar el servei, no me'l tinc a menjar després. No tinc que acomiadar. Val. Perquè passa a treballar per l'altra empresa. És a dir, és una mesura que afavoreix tant l'empresari com el treballador. Mal, d'acord, no sabia que existia això. Sí, sí, això, la majoria de convenis sectorials, els convenis sectorials són els que regulen sectors. El que us deia abans, l'atenció domiciliària, la neteja, jo què sé, qualsevol cosa, el metall, l'automoció, aquests són convenis sectorials, no? Són convenis que apleguen a molta gent. Aquests convenis sectorials obliguen, en tots els casos, diria jo, a que hi hagi subrogació de personal. Sí, sí. I ara, amb aquesta modificació que s'ha fet de la llei de contractes, ha quedat claríssim que el personal ha de ser subrogat. A més, perquè abans va haver-hi tota una discussió perquè hi havia administracions que deien que no. Perquè ells no negocien un conveni sectorial. Un conveni sectorial el negocien l'empresari privat i les organitzacions sindicals d'aquest àmbit privat. L'administració no, i per tant no se'ls queda. I es quedaven tan panxos. I a vegades no se'ls quedaven. Anaves a magistratura i tal, i bueno, magistratura també és una altra, que depèn de com, vés a saber el que surt. Però bueno,
Ara no, ara ja queda claríssim que això sí o sí ho has de fer. Sí o sí ho has de fer. Diguem-ne que és una situació que qui té la provisionalitat no és el treballador, perquè el treballador està subjectat, està subjecte, està enganxat al servei. Qui té la temporalitat és l'empresari. L'empresa, sí, sí. Per això aquests treballadors no tenen que tenir contractes temporals, ni d'hora o servei, sinó fixos. No sé si m'explico. Sí, sí, ho entès. Gràcies. De res. Bueno, hacías una pregunta, ¿la haces directamente? Sí, bueno, un ejemplo. Entiendo que sí, porque conozco un caso que es así. En un casal de barrio se hace una UTE de dos empresas. Sí. Quiero preguntar si se puede. Claro que se puede porque hay un caso, sí. ¿No? Pero sí. No entiendo muy bien estas fórmulas, ¿no? ¿Esto es reciente o de siempre se hace? No, esto hace mucho tiempo. La unión temporal de empresas existe desde hace mucho tiempo. La unión temporal de empresas es que quien se presenta una licitación no es una empresa, sino que es esta unión temporal de dos o más empresas. Y esta unión temporal dura mientras dura la prestación de ese servicio. Después ya desaparece. Vale. Normalmente las UTEs, están vinculadas a obras, grandes obras. Por ejemplo, todo lo del AVE son UTEs. Yo lo que tengo concretamente es gestión de un casal de barrio. Y te puedo decir el nombre, de Trinitat Nova, donde vivo. Hombre, eso ya es más curioso porque la gestión de un casal, ya ves, que sea una UTE, deben ser dos empresas muy pequeñas que se han unido, ¿no? Bueno, es que una de ellas es una empresa que lleva muchos años arreglada en el territorio y que está en todos sitios en tema de gestiones y ahora pues han metido la fórmula de una nueva empresa que se ha metido solo para el tema del casal, junto a esta que hace tiempo que está en el barrio. No es una cosa muy extraña. Lo que faltaría ver es si cuando se han presentado a la licitación correspondiente, las dos empresas que forman la UTE reunían todos los requisitos del pliego de condiciones técnicas. Ah. Porque la han de reunir los dos. Y la UTE ha de dar garantías. Vale. Vale, doncs no hi ha més Pues si no hi ha més preguntes, jo tampoc tinc massa més coses que comentar-vos. La veritat és que ha sigut una gozada tots aquestes quatre sessions. Que gràcies. Que expreso bastant el sentiment de tothom, que em valgut molt la pena. Potser si estic pensant ara, si amb les anteriors o amb la primera sessió haguéssim parat l'enregistrament en algun moment, igual hagués vingut més gent a la segona. Perquè s'hauria intentat fer. Jo més d'una vegada, i no és conya, més d'una vegada he pensat que després de 35 anys d'experiència de l'administració, ara que ja porto cap a 3 anys jubilat, a veure si m'animo a escriure alguna cosa. Explicant coses. Sí, sí, home, seria super interessant. Sí, el que passa és que hi ha coses que o les escrius amb ironia i en clau d'humor, però si les escrius en plan més seriós, has de tenir prova documental. Ja. No, però estil siministre. Sí, això sí. Això sí. Això sí que podria ser, sí. Sí, sí. Mira, jo malauradament, i així entre família, no? Jo he conegut molts ajuntaments, no només el de Mollet, perquè he estat el responsable d'acció sindical de Comissions Obreres de tota l'administració local. I abans va ser responsable de tota l'acció sindical de la Federació d'Administracions Públiques.
I també portar temes de serveis socials i tot això. Tinc una experiència en tot aquest camp molt gran, de molts anys, no?, que m'he dedicat. I, hòstia, veus coses que fan mal, eh? Que fan mal. I a vegades penses, mira, millor que no ho sàpiga tothom. Bueno, perquè... moltes gràcies per tot. No, a vosaltres per escoltar-me i aguantar en temes que no són... A vegades són temes bastant passadots. A veure, una qüestió, Manu, o... A veure, aquí, la Josefa preguntava on podia recuperar tota la informació. De fet, ja us hem anat enviant a la gent inscrita als llocs on estaven els vídeos de les sessions, però el que farem és compilar-los tots junts. També farem una compilació de tot el material que s'ha anat entregant en cada sessió i ho tindrem penjat en el Participa Fab, que tothom ho podria veure. Ara que dius això, amb el material que et vaig enviar l'altre dia de la llei de contractes, no sé si et vaig enviar un document de l'anterior llei de contractes. Ja ho miraré perquè si no l'actualitzaré. Val, perfecte. Cap problema. Doncs bé, doncs només dir-vos que la propera dinàmica que farem a l'escola veïnal la portarà una persona que està aquí, que és la Teresa, i que està d'alguna manera en línia amb aquestes. Només, no seran quatre sessions, sinó que serà una, i és sobre entendre com funciona tot l'organigrama al voltant de la sanitat. Teresa, si vols explicar una miqueta. Bueno, intentar entendre una mica l'organització dels serveis sanitaris i de salut a la ciutat de Barcelona, concretament. Que és una sessió que, de fet, a la Comissió de Salut ja fa uns anys ja la vam fer. L'hem feta dos cops i ara, aprofitant l'escola veïnal, doncs, bueno, ho tornarem a fer. I, però, bueno, per tenir una mica de saber per on ens podem moure i a quines portes picar en determinades circumstàncies. Però senzill, eh? D'un dia només. A veure com ho farem, perquè jo mai he fet aquest sistema i sempre m'he ajudat a estar dreta, a moure'm molt, amb PowerPoint i no ho sé. Bueno, a veure, serà una nova experiència. No. Jo si l'haguessin fet presencial, hagués estat movent-me tota l'estona i preguntar-me coses a vosaltres. Però bueno, per mi també ha estat un plaer. Estic molt content d'haver pogut fer aquestes sessions. I res, a la vostra disposició, si algun dia sorgeix la possibilitat de fer alguna altra cosa. Doncs molt bé. Moltes gràcies per tot. Gràcies, igualment. Moltes gràcies. Adéu. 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 Gràcies. Adéu.